Lazy Town, Vilamandra, com es deia en català. Era una sèrie sobre fer esport, menjar sa i tots la vam veure. Ens va marcar molt a tots o no. Ja, això... Una cosa que no explica la sèrie és que quan ets un adult i tens feina i notes que la vida se t'està escapant de les mans, tens nul·les perspectives de futur, hi ha l'estrès, que és un factor que creieu-me que afecta moltíssim a moltíssimes àrees de la vida. És una cosa que t'expliqui l'amable explotaculs. Però crisi interna a part. És una sèrie que dona un bon missatge, o sigui, realment no et discrimina gaire per la teva forma física, que jo recordi, i és amigable pels nens. I es permet, a part d'això, o sigui, és una sèrie clarament amb un contingut educatiu, però es permet ser divertida, es permet fer una mica... Això, el que han de fer les sèries infantils, val? O sigui, si vols que ensenyi, val, que ensenyi, però que no sigui l'únic propòsit. Perquè si és l'únic propòsit, passarà amb el mateix, puto mateix, que amb els videojocs educatius. Farà que el producte final sigui objectivament pitjor i més avorrit i no li agradarà a ningú i tothom s'enfadarà amb tu. Però aquesta sèrie aconsegueix aquest equilibri. No em puc enfadar amb ella. No puc enfadar-me amb aquesta sèrie. Té una cosa massa innocent com per poder fer-me emprenyar. I a part d'això, benvolguts amics, ens va donar el tema We Are Number One. I We Are Number One és increïble perquè és ska amb 4 dolents caricaturescos cantant sobre fer el mal. Què més volíeu? El Celsià, l'actor, per cert, tot això. Però bé, jo no vull parlar només d'això, que podria fer-ho, perquè no és el meu estil. No veniu aquí per això, veniu aquí per merda de rares. I avui us porto merda de rares a dojo. Ens hem donat compte d'una cosa en aquest canal. Ens hem donat compte, o sigui, a veure, hi ha més personatges en aquest lore. No sortiran en aquest vídeo, però... O sí, qui lo sap. Hi ha 2 tipus d'éssers humans. O sigui, el lore, al principi és graciós, hi ha un món digital en aquest univers, i si fots un musical... del no-res simplement passa i pots disfressar-te. Però sabem que hi ha 2 tipus d'humans. Els titelles són clarament la part més gran de la població i els humans com nosaltres. La meva teoria és que els titelles sempre havien existit en aquest univers. Que són plenament capaços de reproduir-se com els humans. I clar, això us recordarà una mica a quan veieu una pel·li dels Muppets. O si heu vist la mateixa brossa que jo, ¿Quién está matando los muñecos? És més o menys aquest rotllo que veig. Només que amb un gir extra a l'estil Roger Rabbit. I aquest gir extra és que hi ha més titelles que humans. Val? I aquí els humans són la minoria. Com a Roger Rabbit. Oi que hi havia racisme cap als dibuixos animats? Doncs aquí hi ha racisme cap als humans. No ho tinc clar com ha anat la situació. Val. Ara, en aquest cas, l'única cosa que és més rara és que es poden creuar, saps? O sigui, els humans i els titelles poden creuar en aquest estrany univers. Val? La Stephanie és la neboda de l'alcalde. Hi ha un parentesc. És possible que es puguin barrejar. Però, ja he explicat abans, era un tema de racisme, vull dir. Hi ha un tema aquí que no se'ns està explicant. No s'han barrejat gaire.
el que vol dir que no hi ha hagut gaires matrimonis interracials, ni parelles així més... Aquí t'agafo, que et mato. No. Roger Rabbit, i aquí està matant els muñecos, fins i tot a X-Men, sabem que són al·legories de racisme, aquests personatges, val? En aquest cas, l'opressió que patirien els dibuixos o els titelles, o els mutants, estan patint els humans, ja que clarament han perdut la molt probable guerra que hi va haver, val? I en aquest cas no són els seus opressors, són titelles, val? Que s'han reproduït més. Ha passat una mica també el que passa amb els còmics de Sonic, val? Hi ha els Mobiencs i els humans, val? Els Mobiencs són furros i els humans són humans, val? Però en aquest cas han perdut. No estan en un més o menys equilibri. I els titelles en aquest univers són com tots els titelles del món, val? Com a tots els dibuixos animats del món. Tenen personalitats exagerades i caricaturesques. I com quan els humans neixen en aquest món, s'han d'adaptar. I jo crec que a l'estar tan influenciats s'han acabat tornant una mica com ells, val? Els tres únics exemples típics que tenim durant la sèrie són Robbie Retos, l'Sportacus, Robbie Rancia, en català, perdó, no vull faltar-li aquí el nostre increïble doblatge a la sèrie, Robbie Ranci, la Stephanie i l'Sportacus. Pura, si estic a dir-ho, l'Sportacus, val? I són tres exemples exagerats i caricaturescos, val? Però són humans, veiem la diferència, clarament ells són humans. Llavors, què coi està passant aquí? Ara us ho explico. El Robbie Ranci és un dolent típic de dibuixos animats. La Stephanie és una nena exagerada i entusiasta. L'Sportacus és una mena de superheroi molt exagerat que té superpoders reals quan consumeix una fruita. En aquest univers, la humanitat ha perdut de totes i el planeta pertany als titelles. Val? Almenys a Lazy Town, tots els titelles ocupen les posicions de poder. L'alcalde és un titella. Val? I hi ha tres humans. És 100% segur que hi ha racisme institucional. O, si voleu la resposta més avorrida i menys interessant, potser estic sobrepensant la sèrie i he fet un headcanon i he convertit Lazy Town en una distopia amb titelles, val? Islandeses, a sobre, on la humanitat està pràcticament eliminada. No ho sabrem mai. No ho sabrem mai què és el que ha passat aquí. Però crec que és una bona manera de mirar-ho i a més m'ha permès fer referència a altres obres que tracten aquest tema en comptes d'aquesta sèrie que directament no el tracta. Però jo què sé, gent, a vegades és divertit, val? És divertit fer així mogudes, esbojarrades al teu cap, val? Val? Puc passar-m'ho bé una vegada? Puc? Però sí, és una cosa, és una teoria que tinc, val? I m'agrada pensar-hi, val? M'agrada pensar que els titelles i els humans poden reproduir-se i conviure en pau, però que racisme institucional i alguna guerra mundial, segurament, on els titelles van guanyar, no sé com, la veritat, és una patada i a la merda que se'n van, però què sé jo, han guanyat. I els humans, que s'han reproduït en titelles, clarament han patit un canvi físic, o sigui, són humans, que jo crec que és molt improbable, potser ha de ser una moguda molt genètica, però tenen clarament ADN de titella, com qui està matant els muñecos. El que permetia a la companya del protagonista fer aquestes coses.
fer el que fan la resta de titelles, vull dir. I m'agrada molt pensar-hi. M'agrada molt pensar-hi d'aquesta manera. M'agradaria un fanfic d'això. Seria interessant, jo crec. Jo crec que és... Ai, però no ho tindrem mai. En fi, gent. Volíeu merdes rares de les bones? Doncs ja més no puc donar. I sí, aquesta és la meva nova pantalla verda. Aquesta, per fi, he gastat una mica. I què collons voleu que us digui? M'encanta. O sigui, m'encanta. És meravellós. Estic pensant d'utilitzar-la en més àrees. Ja ho veurem. En fi. Aquests dóna gust tornar. Dóna molt de gust. Collons. Dóna molt de gust. Vull... Nosaltres podem. Nosaltres podem. Trio molt en acomiadar-me, és un problema que tinc amb aquests vídeos. I bé, si us ha agradat aquesta cosa, aquesta croqueta que he fet, doncs podeu donar like, podeu donar-li a subscriure-us i, sobretot, si us plau, per l'amor de Déu, doneu-li la campaneta. En fi, fins la propera.